Per fi porto bambes altra vegada. Aquesta estiu només he fet servir unes sandàlies. Mira, n'hi haurà una més gastada que l'altra, però bueno. Hoy no me puedo levantar. Trobo que tenim una banda sonora molt adient, eh? Original, eh? No sé si arregla gaire, això. Sufre, mamón. És ideal, aquesta cançó. Alexa, me salto. No, fotis. Baja el volumen, Alexa. Faràs mal, faràs mal. No, un caminador. Oh, sole mio. No, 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 no. Help! Please help me. Cuando todo vaya mal, cuando ya no pueda más, porque el camino hacia casa, buscar en crucero en el mar. Alexa, sube la música. Toma. Així sí que ens rehabilitarem. Ah, sí, així que ens rehabilitarem. Mira. Mira. Ah, hauria de fer això amb l'altre peu. Oh, això fa molt de mal, eh? Molt. Ah! Ah! Oh, Dios. Ai, dolor. No! És com una tortura, però sense el com. Mira, riem per no plorar. Estic suant, eh? Ah! Ah! És com si tingués el bessó muntat eternament. No, això no, sisplau, no! Això no, això no! Ah! Oh, ah! Oh, quin mal. Oh, fa molt de mal. Res es mou. Au! Sembla que vulguis capar a la camilla. Ole, tu! Ole, jo! Això, buit això, buit això! Ja puc mirar sardanes. Llars! Ole, mira, mira, posa't a l'altre. Home, ja quasi fa 90 graus. Almenys ja se'm veuen les venes. És un dia molt important per la meva evolució del peu, perquè després d'estar 2 mesos amb les crosses, a veure, no he deixat les crosses, però pujaré a la bici per primera vegada. M'han dit que això va bé pel peu perquè faig el moviment aquest que he de fer amb el taló i, per tant, clar, té una part dolenta, que és que no puc frenar amb el peu, que em fa mal, i sobretot no puc caure. Ara mateix, a la meva vida, és una cosa extraordinària. Ara, el peu dolent és aquest, eh? Ara, tindràs una mica d'arrencada.